barri del Rec, doncs, d'Igualada. És un barri històric, un barri, doncs, durant 700 anys s'hi ha fet la pell, s'hi ha portat pell. I avui volíem presentar als alcaldes del territori, els alcaldes de l'Anoia i els alcaldes del Cardener, del lloc dels municipis per on passa el riu Cardener i el riu Anoia, explicar-los aquest projecte del Pla Director Urbanístic que s'està ja fent, aquest projecte urbanístic que donarà la viabilitat administrativa, doncs, i urbanística en aquest projecte de la Via Blava, que ja fa temps que en parlem però que s'està concretant en diferents projectes, de com el tirarem endavant a través d'aquest gabinet d'arquitectura que ha guanyat aquesta licitació i, per tant, que és l'encarregat de posar sobre els mapes l'urbanisme que permetrà fer aquesta Via Blava. El gabinet és Llop, Jornet i Pastor i, per tant, el nostre agraïment, doncs, per una gent que està treballant sobre el territori amb els ajuntaments per fer possible aquesta Via Blava. Aquesta Via Blava què farà? Farà una cosa inimaginable fa uns anys, que és unir la Catalunya interior, per tant els municipis de l'Anoia, però també els municipis del Baix Llobregat, amb el mar. I per tant aconseguirem, doncs, que gent que surti, per exemple, avui som a Igualada, que surti d'Igualada, pugui, sense trobar cap obstacle, sense trobar cap impediment, en bicicleta, a peu o a cavall, baixar pel riu Anoia i passarà, doncs, per Vilanova, per la Pobla, passarà també, doncs, per Capellades, passarà per Vallbona, per Piera, per Sant Sadurní, per Gelida, passarà també, doncs, per Martorell, es connectarà amb el riu Llobregat i del riu Llobregat, doncs, arribarà des de Martorell fins al mar, perquè aquest circuit ja està en funcionament, és un circuit que de Martorell fins al Prat ja funciona. Què vol dir això? Una persona, d'aquí un parell d'anys, amb una bicicleta sortint d'aquí a Igualada, on som ara, baixarà pel riu i en 3 hores es plantarà al mar. Això és inimaginable i, per tant, ens permetrà descobrir una part amagada de la nostra geografia i, per tant, permetrà unir també les diferents municipis, les diferents ciutats que ens envolten. Gent de Martorell que podrà caminar i pujar caminant fins a Igualada, o gent d'Igualada que podrà caminar fins a Capellades, etc, etc. Per tant, és una manera d'unificar, d'unir a través del turisme, a través del paisatge, de la gastronomia, del nostre patrimoni industrial, un territori que estava desconnectat completament. Perquè la nostra manera d'arribar al mar és a través, doncs, de la C15 o és a través de la A2. Doncs ara obrim una ruta blava, la Via Blava, i que permetrà també a la Diputació de Barcelona treballar amb un escenari meravellós, que és el de vendre, ja no tan sols a la gent de la zona metropolitana de Barcelona, de la demarcació de Barcelona, aquests 5,5 milions d'habitants que necessiten, que volen gaudir del nostre paisatge, no tan sols aquesta gent, sinó tota l'Europa continental, a través de la Diputació vendrem aquestes vies blaves com una iniciativa, com un projecte de dinamització econòmica, de coneixement del territori, de coneixement del paisatge, de coneixement de la gastronomia, i això ens permetrà, doncs, ser oberts al món, oberts en un paisatge increïble, magnífic, un patrimoni natural. Jo ho deia fa un temps, feia 100 anys que no es detectava les llúdrigues al riu Anoia. Ara a Piera han detectat que ja han vingut al nostre territori i, per tant, per nosaltres és molt important que la gent pugui arribar a conèixer, arribar a determinar que aquest és un paisatge meravellós i magnífic, que l'hem de preservar i a través de projectes d'una envergadura molt gran, perquè és un projecte que a nivell d'inversor superarà els 25 milions d'euros, doncs donarem a conèixer a tothom aquest patrimoni. Això ja està en marxa, això serà una realitat. Per sort tindrem la sort que la comarca de l'Anoia serà la primera comarca, doncs, que veurà ja en marxa aquest projecte. Aquests 18 quilòmetres que hi haurà entre Jòrova i la Pobla seran els primers que es posaran en marxa, però també es posaran en marxa els quilòmetres que hi ha entre Martorell i Castellà de Nul, els que hi ha entre Castellgalí i Cardona i els que hi ha entre Martorell i la Pobla. Per tant, pas a pas, però un pas ferm, sense cap impediment, sembla que això va endavant. Agrair a la Generalitat de Catalunya la predisposició per fer-ho possible. No cal dir-ho, la Diputació i els alcaldes que ens permetran fer un projecte d'una envergadura, nosaltres li diem un projecte de la Mancomunitat de Catalunya, perquè és un projecte tan gran que només es pot visibilitzar
amb aquell aroma, amb aquell esperit que va tenir fa 100 anys la Mancomunitat de Catalunya, quan en Prat de la Riba, Puig i Cadafalc i una altra colla de visionaris varen aconseguir fer coses meravelloses amb pocs recursos. Nosaltres ara tenim els recursos, tenim la voluntat, és un projecte polític de, jo penso, de molt de nivell i posarà a nivell turístic la nostra comarca al mapa de les ciutats i dels territoris on es pot fer un turisme actiu de manera absolutament desacomplexada, de manera absolutament pionera i, per tant, encantats de rebre tota la gent que ens vindrà en el futur. Per terminis que ens hem marcat per fer-ho possible és que el 2018, a finals del 2018, puguem iniciar les obres i, per tant, aquest tram entre Jorba i la Pobla de Claramunt, la idea és que puguem haver fet les expropiacions a l'any 2018, per tant, abans haurem tingut acabat el pla director urbanístic i el projecte executiu i constructiu, que aquí, en aquest cas, ja hi és, per tant, estem només en el planejament, a punt d'acabar el planejament, iniciarem les expropiacions i, seguidament, faríem el que és l'obra civil que permetrà ja iniciar en aquest pas. Paral·lelament es farà la noia fase 2, que és, i per tant, no és que quan s'acabi un comença l'altre, sinó que tot va en paral·lel, a nivell macro, per tant, en paral·lel també es farà el tram de la Pobla fins a Martorell, es farà el tram de Martorell a Castellà de Nuc i de Castellgalí a Cardona. Fixin-se que posem aquí sobre la taula, de manera mancomunada, coordinada amb tots els ajuntaments, amb la Diputació i amb la Generalitat, un projecte d'una envergadura fora de mides. Segurament no hi ha a Europa en aquests moments cap projecte que tingui aquesta envergadura i que sigui una realitat tan ràpidament, no? Per tant, estem parlant que això estarà acabat els propers 3 o 4 anys. Per tant, això és una sort que tenim de poder viure directament aquí a la comarca de l'Anoia, però també a la comarca del Bages, a la comarca del Baix Llobregat. Una part del Vallès també se'n veurà beneficiada. Un projecte, el Berguedà no cal dir-ho, un projecte d'unes característiques que penso que fora de mida i que estem molt orgullosos d'haver liderat des de la Diputació de Barcelona.